15-40. Primera pilota de trencament, salvada. La segona no, perquè la baixada de paret era molt bona. Baixada de paret, li demana a Enric Sant Martí al seu company, finalment ha optat per un cop suau. Atenció, perquè aquesta podria ser una bona opció per la parella de l'inferior de les imatges. Bon intercanvi, un cop més. Mare meva, quin gran punt que estem vivint ara mateix. En més d'una ocasió semblava que ja no podia continuar i uns i altres ho han sabut fer. I ara s'ha creuat Tonet Sans, la baixada de paret de Marc Moner, era bona però no extraordinària, però s'ha creuat i ha aconseguit el trencament. Veurem la baixada de paret per quin cop opta. Molt bé el cop de Quim Florença i molt bé tallant Marc Moner. Abaix, dos. Marc Moner ara que no ha pogut arriscar. I el cop d'Enric Sant Martí, de nou aquest revés magnífic. I s'han adjudicat el primer set d'aquesta final per 7-5. Contraparet de Tonet Sans. Enric Sant Martí intenta arribar-hi. Quin cop, quina deixada fantàstica. Estem assistint al millor punt d'aquesta final. Encara és bona. De nou la contraparet. Quim Florença. De nou Tonet Sans. Pot ser definitiu? No, encara no ho és. I ara ja sí, Enric Sant Martí. Espectacular el punt per treure's el barret. Absolutament espectacular aquest punt que acaben de protagonitzar. Opció a través de la lluita d'allargar la jugada i finalment Enric Sant Martí que l'ha acabat traient per 4. Doncs punt d'or, atenció, El punt d'or que se l'emporten Tonet Sans i Enric Sant Martí i es posen 5-1. Per tant, serviran 3 pilotes de campionat per Enric Sant Martí i per a Tonet Sans. Doncs a la primera ho aconsegueixen. Es proclamen campions de Catalunya per tercer any consecutiu. Enric Sant Martí i Tonet Sans en imposar-se a la final per 7-5 i 6-1 a la parella formada per Marc Moner i Quim Florença. Menys d'una hora de partit.